Segons el conveni signat, Barcelona World es compromet a contractar persones aturades del territori. Calculen que durant la construcció del complex generaran 17.000 llocs de treball que seran temporals. Un cop entren en funcionament els 6 resorts, la plantilla serà de 30.000 persones de forma directa, a les quals cal sumar també els llocs de treball indirectes. Per treballar a Barcelona World es contractaran perfils molt diversos i en molts casos faran cursos de formació organitzats pel Servei d'Ocupació de Catalunya. Identificar, junt amb els promotors dels projectes, quins són per competències els diferents perfils professionals que requerirem tant en la primera fase com en la segona, perquè, com deia, convertim també això en un atractiu, és a dir, que realment a casa nostra tenim gent formada per poder fer bé aquesta feina. Els promotors de Barcelona World confien començar les obres després de l'estiu. Seran moviments de terres i durant la construcció el pic més alt d'ocupació es produirà en un any i mig o 2. Valoren especialment l'acord assolit entre Convergència i Unió i el Partit dels Socialistes de Catalunya per canviar la llei del Consorci Recreatiu i Turístic. Diuen que això els facilita la tasca de tancar nous operadors que participaran en el segon dels resorts i que els anunciaran en breu. Una vegada, diguéssim, hem garantit aquest suport parlamentari a la llei, evidentment la nostra feina en aquests moments ja és molt més senzilla, perquè podem, una vegada tenim la llei, podem anar tancant acords, els acords que avui tenim subjectes a l'aprovació d'una llei, doncs els podem anar ja tancant de forma vinculant i podem anar avançant. La previsió és que el Parlament aprove la modificació de la llei necessària per a la instal·lació de Barcelona World a finals de mes.